Aquest dijous 10 de setembre se celebrarà una nova edició del Lloret Night Shopping. Els comerços romandran oberts fins a 2:15 de la nit i s'oferiran diferents activitats lúdiques per amenitzar la vetllada. Els actes començaran a les 6 de la tarda amb una zona infantil situada a la plaça Espanya i continuaran tot el vespre amb concerts, propostes gastronòmiques, desfilades de moda i exhibicions de ball, entre d'altres. Aproximadament són una cinquantena d'activitats, entre concerts, animacions, concerts. Aquest any jo crec que hem potenciat més el concert, hem potenciat més que hi hagi moltes més activitats. Podem tindre des d'òpera fins a tenir rock, fins a tenir diferents accions, i rumbes. O sigui, és bastant heterogènic el tipus de producte que hi ha. A banda de les promocions que oferiran els comerços participants, també hi haurà accions paral·leles com els anomenats aparadors vivents. Per la seva banda, la zona gastronòmica estarà situada a la plaça de l'Església. Enguany, a més, aquesta edició de setembre del Lloret Night Shopping s'ha volgut tematitzar. Però en aquesta edició sí que sempre volem donar un toc diferencial, i aquest any era un element que pot ser que tothom pugui tindre a casa seu, una camisa a quadre, uns pantalons fantàstic, si algú més a més té plumes, fantàstic, i aleshores la idea és aquesta, que vinguin amb un element d'aquesta manera. Per això també hem donat molta més importància als balls de country, que també ens vingui molta més gent ballant country en aquest sentit, i per això portem un concert que puguem fer el ball aquest perquè encara es vegi molt més un element d'aquesta manera. S'espera que la proximitat de la Diada i la possibilitat de fer un cap de setmana de pont aporti molts visitants en aquesta nova edició del Lloret Night Shopping.